cada vegada la ciutat hi ha més enfentes de gossos. Això durant una època s'havia fet campanyes importants, s'havien posat algunes multes i semblava que la cosa s'havia controlat una mica, però ara torna a haver-hi enfentes de gossos, inclús en parts públics que van canalla cada dia, al Pla de Dalt, en altres parts de la ciutat, doncs enfentes de gossos de gent que no fa el que ha de fer. Per tant, aquí demanaríem una acció contundent i dura contra aquesta gent que no fa el que ha de fer. Les enfentes de gossos sap que tenim una campanya que identifiquem, anem posant són com una forma de banderola on identifiquem un excrement o una fenta de gos. El que sí que tenim detectat, perquè sap que això també en prenem nota i això també ho tenim informatitzat i per tant tenim, podríem dir, geolocalitzades aquestes fentes de gos i per tant intentem anar fent actuacions periòdiques. El que tenim comprovat és que quan fem aquesta actuació baixa considerablement la quantitat de fentes de gos d'aquella zona on fem aquesta actuació. Malauradament, encara ens queda molta feina per fer, jo diria que més des d'un punt de vista educatiu, perquè a la que ha passat uns mesos que hem fet aquesta educació, aquesta actuació, perdó, torna a incrementar una altra vegada la quantitat de fentes en aquesta zona. Fem el mateix, eh? És veritat que quan veuen algú uniformat o algú que ho està revisant, li asseguro que molta gent que potser a vegades no ho recull, quan veu algú uniformat, ens costa molt detectar algú que deixi una femta de gos amb alguna zona jardinada, alguna vorera, quan no hi som, perquè no hi podem ser sempre tots els carrers i jardins d'Olot, doncs, evidentment, hi ha femtes i intentarem millorar-ho.